Sense el govern de Catalunya els jocs no s'haurien fet. La gent de Tarragona ho sap prou bé. I ara el més important és que es facin els jocs. Que Tarragona i els municipis que hi participin visquin uns dies de plenitud i de competició esportiva. Avui hi seré. Aquests jocs es fan a Tarragona, es fan a Catalunya i s'han organitzat i pagat, sobretot, des del nostre país. I nosaltres hi serem perquè és casa nostra. No foragitaran el president i el govern del país de casa nostra. Mai més. La presència del monarca d'Espanya no condicionarà les nostres decisions. A Catalunya manen els catalans.